En primer lloc, moltes gràcies per haver-me convidat, moltes gràcies a l'Ajuntament, a l'associació, al de Baix Penedès, i gràcies a vosaltres per haver vingut. Jo crec que heu vingut pensant que us ho passaríeu bé, però jo sóc una mica avorrit. Per tant, sabeu per què? Perquè parlo de filosofia. I això hi ha persones que els resulta avorrit. Jo intentaré que no sigui així i que us ho passeu bé. El primer que voldria explicar és el títol d'aquest llibre. Per què vernaclística? Això és el primer que explicaré. I, com he dit fa un moment, jo havia de vindre aquí a presentar un llibre que es diu 12, escriptures heterodoxes. I, clar, quan vaig vindre aquí a Santa Oliva i em van començar a explicar la història de Santa Oliva i vaig preguntar d'on ve el nom d'Oliva i vaig quedar entusiasmat i vaig decidir que el llibre que jo vaig editar en tercera edició o en primera edició l'any 2012, ja fa 12 anys, s'havia de revisar perquè jo vaig dir coses que són d'actualitat. Coses que durant aquests 12 anys jo he vist que havia escrit i he vist que passaven i vaig pensar, això s'ha de tornar a dir. I és el que he fet. He agregat un capítol, hi ha un personatge que es diu Elior, al que jo he afegit un quart capítol, en el que parlo de coses que considero que són actuals i que tot ho vaig pensar i ho vaig entendre el dia que vaig vindre a Santa Oliva. Per això començaré parlant del vernaclisme, del pensament català, de la identitat de Santa Oliva, diré coses que potser us sorprendran, però és el que jo he pensat. I per això, com que jo ho he pensat, però vosaltres potser no us ho cregueu. Si fins que vosaltres no ho penseu, no cregueu res del que jo diré. També em vaig impressionar molt amb el de Cartago Vetus. Aquí vaig fer un vot de la cadira. I al final això ho lligo amb una poesia de Salvador Espriu que relaciona Cartago amb la construcció i la identitat d'Europa. Intentaré fer-ho en poc temps. Per això al final hi ha moltes imatges perquè parlen per si soles, que és el que he ficat al llibre i amb color. Penseu que aquest llibre no s'ha de llegir, és un llibre d'assaig, no és una novel·la, no hi ha un guió. És com un puzzle. Quan llegiu o quan escolteu el que jo diré, són com peces d'un puzzle que s'han d'anar col·locant i en el fons hi ha un pensament. Un amic meu em va dir, Jordi, és que tu quan parles d'aquest llibre me recordes el quadre de Guernica de Picasso. Dic, carai, dic això? Diu, sí, perquè en aquell quadre hi ha trossos d'una realitat, d'uns fets, i tu parles trossos d'un pensament. Que aquest pensament jo li dic vernaclisme. D'aquí ve que parla de la vernaclística, que és l'adjectiu relacionat amb totes les coses que tenen que veure amb el vernaclisme. Després veureu que la definició que jo dono de vernaclisme no és la que surt al diccionari, i us explicaré per què. El vernaclisme, l'any... Primer us diré d'on ve vernaclisme. Si mireu el diccionari, molta gent m'ha dit, home, és que el diccionari posa que és la llengua que parlaven els esclaus dels senyors de Roma, dels romans. I jo sempre defenso aquesta paraula vernacle. Tot i que vaig començar a parlar de llengües autòctones, vaig decidir fer vernacle. La llengua vernacle és la que està relacionada amb vern. Vern és el punt vernal, és el punt del solstici equinocci d'estiu, de primavera, i és quan el sol comença a sortir de l'hemisferi i és marcat a totes les cultures zodiacalistes com l'inici d'un nou cicle cultural i històric. Per això que el que us demanaria és que tot el que diré no ho fiquem en el marc polític, sinó en el marc filosòfic. Jo estic parlant del renaixement d'una concepció cultural que està present a totes les cultures. Llavors, l'any 1994, la UNESCO va fer un llibre que es diu Ús de les llengües vernacles en l'ensenyament i va recomanar que recuperés el concepte de llengua vernacla. I aquest llibre va recomanar, quan se va fer aquí a Catalunya la traducció en català, que va ser l'any 1963, que s'ensenyés en llengua vernacla a totes les escoles, aquí posa dels països catalans, jo sempre dic dels regnes de la Corona d'Aragó, ja veureu que el mapa dels regnes de la Corona d'Aragó abarca el que era Hispània abans. Llavors això se va estar ensenyant i durant molts anys se parlava de llengües vernacles com les llengües del lloc. Però l'any 1963, això ho va fer seu l'Església Catòlica, el Concili Vaticà II, va recuperar el nom de llengües vernacles. A mi m'han dit, no ho he llegit, m'ho ha dit una persona, que la introducció en el Concili Vaticà II de la paraula vernacle la va fer un monjo de Montserrat que es deia Mossèn Albareda. No he trobat la documentació.
però crec que sí, que es va introduir perquè aquesta llengua ja la teníem nosaltres. L'any 1963, però, el Diccionari Espanyol, la definició de vernacle, jo entenc que va ser adulterat o canviat, perquè se li va ficar, si mireu el diccionari, la llengua que parlen els esclaus de Roma, i no era això. L'any 1978, quan a Catalunya es va fer l'Estatut, se va parlar de la llengua pròpia de Catalunya. No es va voler ficar vernacle perquè políticament l'havien desprestigiat, no volia saber-ne ningú. I l'any 2000 em vaig trobar que es va començar a parlar de llengües minoritàries i minoritzades. Fixeu-vos que aquí hi ha hagut un canvi. No és el mateix llengua vernacle, que té una qualificació, la llengua del lloc, i després veureu més coses, que no pas una llengua petita. Això és una manera de desvaloritzar. Jo reivindico el concepte vernacle i quan ho justifico, en el llibre hi ha tot un capítol, me sembla que són 4 pàgines, l'explicació que es va fer 400 anys abans de Crist. Hi ha un diàleg entre Hermògenes i Cratil que explica el que és una llengua i diferencia. Això no hi puc entrar en tots els detalls perquè si no estaríem aquí que ens hauran de vindre a portar el sopar. Però us podeu documentar, però jo sí que us tinc que dir que per mi té aquest sentit. Quan jo vaig llegir el llibre d'Alexandre Deulofeu, Catalunya, mare de la cultura europea, em va sobtar i em va agradar molt que ell, en una part d'aquest llibre, en la que parla de l'art romànic, diu que ell considera que l'any 2029 Europa redescobrirà aquesta cultura, el sentit de l'art romànic, i que se fomentarà un moviment cultural i també polític que portarà a la Confederació Internacional de les Nacions Vernacles. I això per mi va ser molt important, perquè vaig pensar, home, ja som, contra més gent parli d'això, millor, no? Més cas ens faran. Amb ell no li van fer gaire cas i a mi espero que sí. Llavors, jo vaig pensar que s'havia de fer una bandera, perquè a Europa, quan els estats van decidir fer la Comunitat Econòmica Europea, van fer la seva bandera. Però jo estic parlant de la comunitat espiritual de les nacions. Jo sóc espiritualista. Jo no sóc un historiador que m'he fet en el materialisme històric. Jo m'he fet en l'espiritualisme històric. Avui dia està desacreditat, i no m'estranya, perquè jo quan sento parlar a vegades de coses espirituals m'espanto. I és que hi ha gent que ho explica d'una manera diferent com jo ho entenc. Llavors, al voltant d'aquesta bandera jo situo les nacions naturals o vernacles, no solament d'Europa, sinó les que estan veient a tot el món. I durant aquests 12 anys jo he estat veient que aquesta mena de nacions han ressorgit. Per això que el vernaclisme sí que és el ressorgiment d'una mentalitat. Dic ressorgiment, ja va existir fa temps. I jo la germano amb la bandera Huifala. La bandera Huifala és la bandera que tenen els pobles autòctons, aborígens, indígenes, vernacles d'Amèrica. Ells també s'estan agrupant al voltant d'aquesta bandera. I jo vaig començar pensant que la vernaclística havia de ser vers d'Europa. I per això parlo a la concepció filosòfica. L'altre dia parlava amb una persona i em va dir, home, és que els indis amb les plomes i aquests va parlar despectivament dels aborígens americans. I vam tenir una conversa que no puc reproduir i jo li deia, pensa que els aborígens americans tenen una cultura basada en unes piràmides. I nosaltres, els hel·lenistes, que vam fer a Europa, i després veureu més detalls, també van anar a les piràmides d'Egipte. I si busqueu la cultura d'aquestes piràmides, tot té una explicació zodiacal, els equinoccis, els solsticis, i el cristianisme que nosaltres estem practicant per Nadal és el solstici d'hivern, Sant Joan, solstici d'estiu. O sigui, estem dintre d'aquesta cultura, però ens l'han adulterat, i jo intento redescobrir-la. Aquí he volgut ficar una frase perquè us demano, me vaig girant perquè una mica està per tots. M'agradaria llegir-la i per un moment, és allò que us he demanat abans, penseu de quin temps estic parlant. El nostre país és avui el teatre d'una infernal orgia de negacions. El cansament, la fatiga, l'escepticisme nos inspiren sols idees negatives. Fins en religió, presentint dels fanàtics, no trobarem més que incrèduls o indiferents que neguen. La qüestió és negar sempre. Se nega en religió, se nega en política, se nega en ciència. Qualsevol idea o projecte positiu no troba altre acolliment que un cor de negacions. A mi, si us dic que això ho he llegit al diari d'avui, oi que sí? Doncs no. Això ho va dir Valentí Almirall en un llibre que es diu El catalanisme l'any 1886. Va dir moltes més coses, això ho va dir a la pàgina 29, el llibre té més de 200 pàgines. Va dir més coses, jo llegeixo això i dic, ostres, doncs sí, aquest home sembla que estigui fent el diari d'avui.
Però diu una cosa molt important, no comprenguérem que l'organització de la Confederació Aragonesa Catalana contenia un ideal. Aquest ideal és el que jo trobo a faltar actualment en la cultura i la política catalana. Aquest ideal, per mi, té una arrel espiritualista. I després parlarem del que vol dir esperit, perquè no vol dir el que va dir el capellà l'altre dia, que vaig estar en un acte en una església d'un casament. Aquesta manca de comprensió intel·lectual i dignitat ètica va portar a la decadència de Catalunya que des de fa segles patim. No comprengueren ni comprenem avui dia. Patim i patirem fins que no ho reconeguem. Quin és aquest ideal? Jo penso que és el vernaclisme. I per això estic aquí, per intentar compartir-ho. L'altre punt de la conferència que us he dit que faria és parlar del pensament català. Què és el pensament català? Jo m'identifico amb el que penso. A vegades hi ha gent que diu, home, tu, com ets català, jo no m'identifico amb la meva biologia, amb la meva mare. La meva mare és la naturalesa i el meu pare també, és la naturalesa. El meu llibre és la naturalesa. Llavors, el que penso, com a català, ho he preguntat a diverses persones i dic, a veure, tu ets català? Sí, i explica'm, jo imagino que soc aquí un americà que acaba de vindre i no he conegut mai Catalunya. Què vol dir ser català? Bueno, parlar català expliques alguna cosa, no? Doncs això és el que jo he trobat, i ho he trobat amb una persona que també va viure fa molt de temps, en Ramon Llull. Jo he trobat en el seu ars magna, la seva manera d'explicar la realitat. Ho he trobat en el seu arbre de filosofia de... Vale. Ho he trobat amb el seu pensament. Sobretot, amb el que ell diu, vaig parlant perquè després ja se m'està sentint. Amb la seva roda combinatòria. Ramon Llull va fer una cosa que a mi em fa gràcia. Avui dia tinc amics que estan entusiasmats amb la intel·ligència artificial. Però si això ja ho va fer Ramon Llull. És que el que estan fent ara dels algoritmes, això ja ho va fer Ramon Llull. I ell va agafar i va dir, a veure, en lloc d'entrar en baralles, va dir, Déu què és Déu? Què li atribuïm? La veritat, la bondat, la justícia. Molt bé. Doncs això ho va combinar i feia frases i ensenyava el que és la veritat. Per això es diu l'art de trobar la veritat. Doncs a mi me sembla que s'hauria d'ensenyar Ramon Llull a les escoles abans que la intel·ligència artificial. I actualment no és així. Quan jo vaig estudiar filosofia, com us he dit molt bé abans, jo vaig anar a estudiar filosofia i me feien aprendre unes coses que a mi no m'entraven al cap. Però jo... Heu començat massa d'hora, si que ja arriba. I anem un quart d'hora. Ja aviam si ho aconseguim. A veure... Bueno, m'aturo, però... Un segon. Bueno, de moment veig que tots teniu els ulls oberts, no s'ha dormit ningú. I algú somriu, però jo vull que rigueu, no, perquè si no em sentiré una mica... Bueno, aquí hi ha una persona que m'ha mirat malament i és un amic meu, que ahir m'estava parlant de la intel·ligència artificial i ara quan m'haurà sentit haurà dit, mira, Jordi ja t'ha entusiasmat, resposta a tot. Sí. Al costat. Això sí que és improvisar, això m'agrada, no? Se sentirà millor, no? Bueno, bec aigua perquè ara ja puc parlar. No, perquè tinc que fer això. Sí, bueno, però el peu de micro... Bueno, i si cal, l'únic és que tinc que... Bé, com que veig que us ha agradat el que he dit, tornaré a començar des del començament, val? És el càstig. Ara sí que rieu, veus que sou masoquistes, us agrada... Bueno, ara que
Carai, carai. Espera, ara no sóc jo, Prendré mal. Ara no sóc jo, Encara prendrem mal, eh? No, és perquè com que t'enrotlles tant... No, ja sabia que algú... Val? A l'edat mitjana es cremaven a la plaça, ara els hi donen cops de micro. A veure, Què tal, se sent millor? a veure. Se sent millor ara? Sí, jo em sento raro, però bé, l'important és que us sentiu millor. L'important Ara va bé? és mantenir la distància, Vale, perquè pues- si comences a separar i això, llavors no et sentiran. Com una estàtua. Vinga. Estàvem al tema de la intel·ligència artificial i ha aparegut el micro. Bé, sobre el del pensament català, a mi m'ha servit de base Ramon Llull, però també Jaume Balmes. Un dels llibres més importants que s'ha escrit en aquest món és el criteri de Jaume Balmes, perquè el criteri t'ensenya a pensar. Una persona que no té criteri és un esclau de les paraules i un esclau de la informació. Que és el mal de la nostra societat és que no hi ha criteri, que les persones en passen tota la informació. Per això jo penso que el criteri de Jaume Balmes s'hauria de tenir a totes les escoles. Però aquí ve la sorpresa de Santa Oliva. Quan jo vaig vindre aquí vaig descobrir Fra Ramon Martí de Subirats. Això va ser per mi un esclat. L'altre dia, quan vaig estar al castell, m'emocionava. És que és un personatge molt important aquest per mi, perquè el que ell va escriure, jo havia llegit un llibre que es diu El Pugio Fidei, el punyal de la fe. I aquest llibre m'entusiasmava, però jo no havia caigut que era d'aquí de la comarca del Penedès. És que ell va fer un estudi dient les coses que jo deia en el meu llibre. Jo en el meu llibre parlo de la tradició javeïta i la tradició joanita. Jo parlo de la cultura que hi havia abans del concili de Nicea, quan hi havia un concepte de Déu que el concili de Nicea es va canviar. I moltes persones me deien, bueno, clar, tu qui ets per dir això, per contradir el que es va dir al concili de Nicea? Jo no tinc... M'he estudiat una mica de tot, però no m'he llicenciat en res, perquè no sé per què, però sempre ho he entès d'una manera diferent. Però clar, Fra Ramon Martí de Subirats és una de les persones més sàvies que hi ha hagut a Catalunya i parlem del segle XIII. Va aprendre grec, àrab, jueu, i va anar a discutir amb els musulmans, amb el judaïsme, i defensant una versió de la Bíblia. I no va ser ell sol, perquè ell va anar a predicar totes aquestes coses a Tunísia. I a Tunísia era amic del rei de Tunísia, era assessor de Jaume I, rei de la corona d'Aragó, que abarca molt més del que ens han fet creure, era amic del rei Sant Lluís de França. Quina persona al segle XIII, de Subirats, podia tenir aquestes relacions i podia tenir temps per estudiar aquestes llengües, que no les sé ni jo, i estem al segle XXI. Havia de ser un noble. Era del castell de Subirats, aquest home. I què és el que deia en aquest llibre? Contradia unes ensenyances que es van creure com a oficials a partir del concili de Nicea. I no solament això, sinó que va fer una famosa discussió a Barcelona, la discussió de Barcelona, en la que va dir que vingui un judaïsta, que no és igual jueu que judaïsme, són coses diferents. Jo diferencio el regne d'Israel del regne de Judà, per mi són dues coses diferents. Llavors van discutir, però no discutir com se fa en un bar de futbol així, no. Van fer el que és el diàleg a la catalana. En què consisteix el diàleg català? Doncs van fer una versió d'un fet, una contraversió i una conversió. Això és el diàleg a la catalana, que ve de la influència hel·lènica, tesis, antítesis i síntesis. Llavors, ells van arribar a la conclusió que s'estaven ensenyant coses falses i es van promoure activitats. Aquí, si mireu la història, veureu que el Jaume I va fer cremar llibres perquè eren falsos i es va començar a escriure altres coses. Aquí no hi entro, és un tema que ens portaria molta estona, però sí que volia deixar constància de la meva admiració per un penedesenc i que sapigueu que jo hi tornaré al castell de Subirats perquè el dia que hi vaig anar estava tancat i jo hi tornaré amb una colla d'amics un diumenge per veure per dins. També us tinc que dir
que em vaig interessar tant que vaig buscar llibres seus. I vaig trobar un, només un, Fray Ramon Martí de Subirats. No diu res del castell de Subirats, ni diu res. El que sí que em va sorprendre és que en català no n'he trobat cap. I amb aquest em va fer gràcia perquè vaig dir que el espanyol de la corona d'Aragón, i jo vaig pensar, espanyol de la corona d'Aragón? Bueno, el llibre està fet a Salamanca i clar, quan se'n fiquen les coses, les informacions dels personatges, a vegades es pot manipular la seva identitat. I en aquest cas crec que a Catalunya ens hauríem de fixar en aquest personatge i traduir les seves obres al català i donar-lo a conèixer més. I espero que això, si aquí hi ha algú de la comarca del Penedès, que no sé si hi ha algú de la comarca del Penedès, prengui nota i que faci el possible. Però tot això que us he dit de Santa Oliva a mi em va portar una altra cosa. I és que vaig preguntar, i Oliva, aquesta santa, què vol dir Oliva? I em van dir, no, això ve d'aquí hi ha oliveres. I vaig preguntar, passa algun riu per aquí a la vora? Hi ha algun poblat ibèric? I em van dir sí. Dic, doncs, jo començo a pensar coses d'aquelles rares que jo penso. Dic, i clar, ol, en llengua ibera, vol dir aigua que flueix. I en basc, ibai, vol dir riu. Llavors, oliva podria ser una contracció igual que la Vall d'Aran, que vall, i Aran també vol dir vall en basc. I vaig començar a mirar, no? D'on ve Santa Oliva? De Palerm. A Palerm hi havia població de Cartago. I aquesta santa, igual que Sant Fèlix, Sant Cugat, que estan relacionats amb la comarca, per lo que he vist, tots eren del nord d'Àfrica. Clar, quan jo he fet la prova i he dit, escolta, el nord d'Àfrica per a tu què és? Bueno, el Marroc. Dic, doncs no, quan parlen d'aquests sants estan parlant de Tunísia. Però què hi ha a Tunísia? Cartago. I després en parlarem quan parla de Salvador Espriu. Però vaig buscar pobles que comencen per Ol. Us tinc que dir que alguns ja els tenia detectats. Olivella, Olot, Olost, Oliana, Olesa, Olius, Olzinelles, Les Olives, està a l'Empordà, Olivan, està a Osca, i un personatge que es diu Olivet, un filòsof que hi va haver, que era occità, que jo el vaig llegir quan va dir la llengua hebrea recuperada, i un personatge molt interessant, Abat Oliva, i tot això també em va portar a Oliva, a Navarra, i especialment a Old, una població occitana. I jo sé que al Penedès hi ha hagut molta influència dels occitans. El mateix nom d'Avinyó, jo estic amb un historiador que es diu Moreu Rei, que diu que ve de l'Avinyó occità, no de l'àrab. Albinyana ve de l'Albi, que és una població occitana, i també a les Garrigues també hi és. I tots aquests sants estan relacionats amb els cristians de Cartago. Ja us he dit que abans del concili de Nicea hi havia una concepció del cristianisme que estava ficada a Cartago, i era una concepció en la que, després ho veureu, el nom de Déu no era Javé, era un altre nom, i era Baal, era aquesta concepció. I aquí, potser m'avanço en la conferència, però el concili de Nicea es va dir que era el mateix, per afavorir els interessos de Constantí. I això jo no m'ho he cregut. Per això a la universitat no podia estudiar, perquè no ho entenia. En aquella època pensava, és que ets tonto. No, no. Després he comprovat que altres persones tampoc entenien les coses com jo. Total, que hi ha una cosa que també vaig descobrir aquí, que és Cartago Vetus. I també, igualment que em vaig comprar... Me gasto un munt de diners en llibres. Jo preferiria anar a restaurants d'una o dues estrelles, però sóc així. El llibre és un llibre de dibuixos, molt ben fet, de Cartago Vetus, me l'he llegit, i evidentment va haver un monjo que va dir que això, les ruïnes d'Olèrdola eren aquest Cartago Vetus vol dir Cartago antiga o Cartago vella, i que està relacionat amb Aníbal, fixeu-vos el nom, cartaginès, Aníbal, Val, Esdrúbal, Baal, eren el seu culte. I aquests, quan van anar cap a Roma, no hi van anar per l'autopista. Evidentment que feien plantacions aquí, i aquí en van fer una. He llegit que hi ha
un canonge, un religiós, Pasqual, que va dir que era aquí a Olèrdola. Un altre va dir que no, que això no era, que només era Iber. I un altre va dir que era un poble que es diu Cantabella, per allà a l'Aragó. El que sí us puc dir és que aquest nom de Cartago era Corona d'Aragó. I a Cantabella, que està a Terol, també s'hi parla català. Per tant, hi ha una relació de Catalunya amb Cartago. Però és que quan a Salvador Espriu li van preguntar, hi ha un llibre de Salvador Espriu que es diu Per a la bona gent, hi ha una poesia que es diu M'han demanat que parli de la meva Europa. I ell va dir que la seva Europa és l'Europa d'Agènor, Agènor, pare d'Europa, rei de Fenícia, que va passar per Creta i va crear Europa. Doncs aquesta identitat és la que s'ha perdut i és la que jo penso que s'ha de recuperar. I aquesta identitat la tenim a la cultura catalana. Penso que una manera de recuperar aquesta identitat i aquesta manera de concebre la identitat d'Europa a la catalana ens ajudarà a conèixer l'obra de Ramon Martí. Per cert, es veu una vista de Montserrat molt maca des del castell. També vaig estar al castell de Penyafort. Penyafort el van fer sant. El Ramon Martí no m'estranya. No m'estranya, perquè això el van fer sant ja després de Felipe II, el 1600 i alguna cosa, quan es va imposar el credo de Nicea com a oficial i Hispània va deixar de ser Hispània i van començar a parlar d'Espanya. Sempre dic que són dues coses diferents. A Viquipèdia posa que va introduir la Inquisició a la Corona d'Aragó. Altres historiadors m'han dit que no és veritat, que ell va fer uns estatuts i que no té res a veure. El que va fer Ramon de Penyafort amb la Inquisició que ens va portar Ferran el Catòlic després, que era la castellana. He vist que fan obres i que ho estan recuperant. Aquí no vaig poder entrar tampoc, ja he d'anar un diumenge, perquè m'ha quedat per veure moltes coses a l'Olèrdola, però és importantíssim redescobrir, tant si és Iber com si és Cartago, és molt important la cultura que hi havia. Fixeu-vos que Olèrdola també comença per Ol, una paraula íbera. L'ermita de Sant Miquel. L'ermita de Sant Miquel la trobem sempre relacionada amb la cultura catalana. I hi ha un filòsof molt preuat a Europa que té Sant Miquel com la figura més important. I aquest, en el seu llibre, jo ho explico, té 15 o 20 pàgines que està parlant de Ramon Llull. La importància de Ramon Llull, el que passa és que en els seus llibres, Ramon Llull li diuen Raimundo Lulio i no diuen que era català. Però bueno, aquesta vista l'he ficat perquè és preciosa la vista de Montserrat que es té des del Penedès. Jo sempre anava cap a Manresa a veure Montserrat, us asseguro que ara ja m'he viciat, ara vinc cap aquí. I a més, avui m'han recomanat un restaurant, encara més motiu. I aquí està el que us he estat explicant, els punts que m'agradaria que hi penséssiu, no em cregueu, només penseu-hi amb tot el que us he dit sobre Santa Oliva. Santa Oliva també ve de Palerm, Cartago, Agènor, tot això és el que us he dit. La identificació d'Europa jo l'he basat en aquesta poesia de Salvador Espriu, que ja us he dit abans, però aquesta poesia i aquesta cultura jo la baso amb Erasme, amb Tomàs Mor, perquè és una cultura vernaclística. I Tomàs Mor el van fer màrtir precisament per defensar aquesta concepció cultural. I és el patró dels polítics i governants d'Europa, i és vernaclista. Ell ho va ser abans que jo, evidentment, i també té més autoritat que jo, perquè abans us he parlat de Ramon Martí. És molt important que ell traduís la Bíblia i fes l'estudi que va fer. I jo no em ficaré mai a la seva altura, no parlo tantes llengües orientals com ell, però jo en el meu llibre parlo d'una cosa que ell no va parlar. I no és perquè jo siga més savi que ell, no, només és perquè jo he nascut quan ja s'havia descobert Amèrica. Al segle XIII no s'havia descobert Amèrica. Jo sí que parlo i comparo, com us he dit abans, les cultures precolombines amb aquestes cultures, i totes tenen origen amb les piràmides i amb una concepció zodiacalista. Però Tomàs Mor, en el seu llibre Utopia, fixeu-vos el que diu, en català no l'he trobat traduït aquest tampoc, l'alfabet dels utopians, en llengua vernàcula, que és la llengua dels utopians, aprenen les ciències en la seva pròpia llengua, que és rica, harmoniosa i fidel intèrprete del pensament. Tota l'estona no estic parlant del pensament, no n'hi ha prou en pensar, s'ha d'interpretar. I el que jo al final ara
ficaré unes imatges i m'agradarà que hi penseu, que les interpreteu. No va ser ell sol el que diu això. Lawrence Durrer, en el llibre molt famós, El quartet d'Alexandria, diu el determinant principal d'una cultura és l'esperit del lloc. Això és el vernaclisme. No, jo no sóc jo sol que dic això. Per què no em fan cas determinades autoritats acadèmiques? No puc explicar-ho tot, però en el llibre explico un diàleg que he tingut jo amb un acadèmic de Barcelona que us asseguro que a mi em fica els pèls de punta, i dels nervis, perquè és un acadèmic, està fent classes a la universitat i està dient que no vol fer servir vernacle perquè és la llengua dels esclaus de Roma, i ja li podeu demostrar el que vulgueu. No pot canviar d'opinió, no pot convertir-se. Moltes de les coses que jo dic ja les va dir també Francesc Pujols en el llibre Concepte General de la Ciència Catalana, que jo us recomano, perquè ell va dir no s'ha d'europeïtzar Catalunya, s'ha de catalanitzar Europa. I jo us asseguro que durant aquests 12 anys que porto aquest llibre escrit, he llegit la premsa i tenia raó. Fixeu-vos el que ens està fent Europa. No reconeix les nacions vernacles ni les llengües vernacles. I quan vaig llegir que el Julián Assange va dir el que passi a Catalunya crearà un precedent de llibertat o d'opressió per a tot el món occidental, ho vaig lligar amb una cosa que van dir un polític europeu, i va dir, és que si reconeixem la independència de Catalunya, ho demanaran les altres nacions. Esclar que sí, i aquí està la configuració de l'Europa de les nacions vernacles, i no solament d'Europa. Esclar que té raó l'Assange. Reconèixer Catalunya i la llengua catalana com una llengua vernacle i de pensament, ho demanaran les altres, ho demanaran, i després veureu quantes n'hi ha. L'Europa dels estats no vol reconèixer aquestes identitats vernaclístiques que teniu a la dreta. L'Europa aquesta de l'imperi romà es basava en un ideal de la Mediterrània, l'ideal que diu Salvador Espriu, Àgenor, Fenícia, Cartago. Perquè penseu que tots els filòsofs catalans, Ramon Llull on va anar a predicar? A Tunísia? No, Cartago. Ramon de Penyafort, a Cartago. Ramon Martí, a Cartago. És allà on tenim aquesta cultura. La cultura que molt clar ens ho va dir Salvador Espriu. Hem de recuperar aquesta cultura de Cartago. I quina és? Cada vegada que ho dic me diuen no pot ser. No, és aquesta cultura. I després hi ha un llibre que jo també us recomano, un llibre d'un autor que jo l'he llegit dels llibres, Lluís Racionero, té un llibre que es diu La Mediterrània i els bàrbars del nord. També diu això. La nostra cultura, la nostra bressol és la Mediterrània, no és el nord d'Europa. Allà no ens reconeixen. L'imperi de Carolingi era un imperi del nord. A mi m'interessa la corona d'Aragó. Aquesta sí que era vernaclística i respectava Regne de València, Regne de Mallorca. Aquest sí que respectava les identitats localistes, no el carolingi. I a més us diré una altra cosa. No sé si tinc prou temps. De moment veig que tothom no s'ha dormit ningú encara, no? Va bé això? Voleu que pare? Sí? Continuo? Continuï. Bueno, doncs, escolteu, la cultura catalana és una cultura mediterrània. Hem rebut aquest missatge d'Àgenor, d'Europa. Nosaltres som Europa. És que Europa és la filla d'Àgenor. En canvi, la cultura, no sé si heu sentit a parlar mai de Madrid. Sabeu on és Madrid? Sí. Madrid no està al Mediterrani, està a la Meseta. A ells no els hi ha arribat aquesta cultura. Però hi ha un altre factor que no ens entendrem mai dialogant amb Madrid. Madrid la va crear Felipe II i la va crear al segle XVI o XVII. Anteriorment no hi havia història. Aquí ja existíem 2.000 anys abans de Crist. Tot això són recursos acàsics, tot això són coses que queden, que ens fan pensar. I aquesta cultura és la que volen oprimir i tapar. Qui ho vol fer, això? No són els espanyols, Són, mireu, no em cregueu, només digueu que... A veure, és que ara jo pateixo perquè després tinc que agafar el cotxe i a l'edat mitjana tiraven pedres els que deien... Vosaltres no em cregueu el que us vaig a dir, però després penseu-hi. Al Concili de Nicea, al segle IV, ens van dir que la tradició sagrada, que allò no era veritat, que havíem de creure el canònic, el credo de Nicea, i que Javé era Déu, i han barrejat Javé, Baal, el Senyor, tot barrejat. Però no, el Concili de Nicea ens va enganyar. I qui era papa al Concili de Nicea?
Jo aquí sí que no diré res, només us diré que agafeu Google i mireu Damaso I, i mireu on va néixer. I després mireu altres personatges de la política, com per exemple Francisco Franco, i mireu on va néixer. I vosaltres mateixos penseu. I si algú us diu, escolta, com és que has mirat això? No digueu que us ho he dit jo. Digueu que se us ha acudit a vosaltres després de veure una cova de vi. Bé, que sapigueu una altra cosa. Us he parlat de Felipe II, no? Aquest era el fill de Carles I d'Alemanya i cinquè d'Alemanya i primer de... Sí, però allà va passar alguna cosa molt seriós, que la gent, tampoc he vist ningú que ho hagi estudiat, però segur que hi ha gent que ho ha fet. Aquest va heredar la corona d'Aragó, que és una corona que té arrels occitanes. Peronera d'Aragó, sa mare era una noble d'Aquitània. Però no es va posar la corona. La corona que hi havia d'Aragó no se la va posar Carlos I d'Espanya. Tampoc se la va posar el seu fill, Felipe II. I per què va canviar la capital que estava a Valladolid o la capital de la cort, Felipe II, i la va portar a Madrid dient que allà hi havia més bon clima i la seva dona li anava millor per respirar? Això no és veritat. Ho van fer perquè en aquella època hi havia una lluita entre els protestants i els niceanians. Algunes persones comparen els càtars amb els arrians i la lluita és aquesta, els arrians i els niceanians. I ho va canviar per fer això, però aquella corona d'Aragó no se la va posar. Si mireu a l'enciclopèdia o a Google, corona espanyola, veureu que hi posa que és una corona tumular, no és una corona ungida. Cuidado, i això té un significat molt gran i més pels que seguim la línia de l'espiritualisme historiològic. La corona espanyola és una corona tumular. I això sí que podeu dir que us ho he dit jo que ho mireu, perquè ho posa. I llavors hi ha una altra cosa. El regne de Gran Bretanya, que sí que es va coronar, abans d'estar malalt, el van coronar. I també va haver una persona que es va morir en un accident, i jo també tinc la meva opinió. El rei de la Gran Bretanya és un rei circumcidat. I això és molt important perquè la circumcisió forma part d'una tradició de les monarquies del judaïsme. I també us demano, perquè no puc dir tot, perquè si no em cridaran l'atenció, que s'està fent tard i em fa por que no us avorriu, mireu la Bíblia el que diu Gènesis 9, capítol 25. La lluita que hi ha entre dues monarquies, perquè jo sí que he seguit, en el llibre ho explico, perquè allà hi ha més pàgines, he seguit aquesta línia del Gènesis 25 fins a la corona d'Aragó i la corona d'Espanya. Veureu que es pot seguir. I aquesta és la lluita que hi ha contra nosaltres. I aquest és l'ideal que nosaltres necessitem per la independència i que nosaltres mateixos ens neguem a acceptar-ho. Jo ja estic acabant. El consell que dono és que culturalment Catalunya trobarem el nostre futur buscant en els nostres orígens. I aquí al Penedès hi ha una originalitat cultural que Catalunya ha de conèixer. Us torno a demanar que els que sou d'aquí feu tot el possible per donar a conèixer. I ara ja per acabar només us ensenyaré unes imatges que són significatives. En el llibre hi poso comentaris, però és que si els faig ara, els que comencen a llegir-ho els estorbaré. El colom és molt important pel do de llengües. Penseu que jo, si parlo de vernaclisme, és perquè quan a Crist, que aquesta és una altra, jo no sé qui li va dir que es deia Jesús. Quan jo vaig llegir la Bíblia m'han dit que li van ficar Emmanuel, no Jesús. Això és una adulteració del Concili de Nicea. Tampoc no ho digueu que us ho he dit jo, això. Sisplau, Llavors, clar, és que ens ho han adulterat tot. El do de llengües va dir, us reconeixeran que som cristians perquè l'Esperit Sant, que sempre representem un colom, us infondrà el do de llengües i parlareu la llengua del lloc, la llengua vernacla, la llengua genuïna, la llengua autòctona. Però és curiós perquè quan jo vaig anar a viure a Barcelona, jo soc d'un poble de Lleida, el meu accent no sé si l'heu notat encara, ja fa 30 anys que visc ara visc a Badalona. Doncs me vaig trobar que a la feina tenia una persona que tota l'estona parlava castellà, jo no estava acostumat a això. I jo vaig dir, escolta tu, com és que
només parles castellà. I em va dir, oh, és que soy espanyol. Ah, dius, espanyols, no podeu parlar català, quin problema teniu? I després un altre em va dir, no, és que háblame en cristiano. Dic, si Jesucrist va dir que tindríem el do de llengües, el que tens que parlar cristians, tu que només parles castellà. Jo vaig tenir un xoc, Sí, encara anava a la universitat llavors, jo. Vaig marxar aviat. Jo relaciono, i al final no sé si podrem veure-ho, el català amb l'occità. Ja us he dit que Jaume I era nascut a Montpeller, Occitània. Ramon Llull va anar a fer classes a Montpeller, Occitània. Allà parlaven occità. Els trobadors i els jocs florals, tot això va néixer a Tolosa de Llenguadoc, davant d'una Verge Negra, Nostra Senyora de la Dorada. Les nostres relacions amb Occitània, jo després us demostraré uns fets històrics que va haver un temps que es tenien molt presents a Catalunya i ara s'han oblidat. Per mi, Occitània i Catalunya formen part d'una mateixa identificació cultural. Hi ha alguna més, Andalusia també forma part de la Corona d'Aragó. Això, ja us he parlat d'aquesta bandera, també l'he ficat com a imatge, l'he ficat aquesta bandera amb altres banderes. Aquí he ficat moltes d'Ibèria, i altres com és Escòcia, Bretanya, totes s'han de germanar amb la bandera vernaclística, perquè així, defensant les idees del vernaclisme, es defensa Catalunya i tenim molt més de 7 o 8 milions. Són molts milions, llavors, més que els que s'agrupen al voltant de la bandera espanyola. Són molts més, i si afegim la bandera wifal, encara més. La força que tenim és molt gran, però sembla ser que no ho saben veure. Jo, aquest llibre, ja l'havia deixat abandonat, ja us ho dic perquè no em feien cas. Li vaig enviar a diversos polítics, alguns presidents de la Generalitat, però no m'han fet cas, i vaig dir, bueno, la recono, però clar, quan vaig vindre aquí a Santa Oliva l'he tornat a fer i tinc una esperança que algú em faci cas. Bueno, us volia dir, veieu, la bandera de Castella, que també és una part, és molt curiós perquè hi ha gent que diu, no, la bandera de Castella és vermella. No, no és vermella, la bandera de Castella és vermella. Però la bandera lila que jo fico aquí és la dels comuneros. I els comuneros van defensar, quan Felipe II va fer tancar a la Joana d'Aragó a la presó dient que estava boja, no estava boja. És que era arriana, protestant, seguia la mateixa línia dels càtars, l'Evangeli de Sant Joan, i per això la va fer tancar, perquè ell era nicenià. Aquest llenguatge potser us semblarà nou, però jo espero que us hi acostumeu. Llavors, jo la fico a color lila, perquè ells no eren anticatalans, aquests, eren a favor de la reina aquesta, que era comtessa de Barcelona. Va ser una manipulació, no dels castellans, sinó dels nicenians, i això ho hauríem de tenir molts presents, perquè de nicenians també en tenim a Catalunya. Jo vaig votar un partit que em penso que era nicenià perquè m'ha decebut, me va dir una cosa i no està fent una altra. I té un nom molt català, i no és un sol. Aquesta, com us he dit, és la bandera també dels pobles vernacles que jo defenso d'Amèrica. Hi ha molta gent que ha sigut actualment immigrants que viuen a Catalunya, que si sapiguessin això, si sapiguessin la relació que hi ha entre el vernaclisme i la seva cultura originària, segurament serien més independentistes que alguns encara estan dintre del marc mental espanyolista. El que jo estic fent amb aquest llibre és fer canviar el marc mental. Aquest dibuix també us demano que hi penseu. Mireu, són les 12 llengües. Això correspon més al llibre aquest que havia de publicar jo, del número 12. Són les 12 llengües de foc. El do de llengües està relacionat amb això, i sempre el colom, el referent. No sé si això... Jo no ho volia... Sabeu on és això? Això és a Montserrat. Això no... Potser avanço i alguns que després ho llegiran diran, hosti, que aquell ja m'ho ha dit abans d'hora. Això és a Montserrat. Quan pugeu a la Verge Negra de Montserrat, que també és un altre tema, per l'escala, pujant a la dreta, està al davant. Tu veus això, i després te gires a la dreta i veus la Verge Negra. I a damunt de la Verge Negra, que és negra i no és pel fum, sinó perquè està relacionada amb Isis i Astarté, l'esposa de Baal, hi ha un colom, i aquest colom el veurem a molts llocs. Això és l'art romànic català, el que Deulofeu va dir que redescobriria Europa i ens convertiria en la cultura referent d'Europa. De l'Europa de les nacions vernacles, no dels estats. Perquè a Europa, aquí s'ha fet una comunitat econòmica europea, molt bé, però és que jo recordo que s'estava parlant de l'Europa de les regions,
I aquesta és la que jo parlo i ara no en parla ningú. He entrat a la seva web i només està en anglès. Home, i les llengües sacres no hi són. Aquest colom és el que està, el papa de Roma, quan fa una missa, que està aquí, això és on fa les misses, aquest és aquí al fons. I aquí dalt hi ha unes abelles i aquí dalt hi ha el colom, que representa aquest do de llengües. I això no sé si també sabeu on és, no? Això és Montserrat, sabeu el que és, no, això? Això és l'escala de l'enteniment de Ramon Llull. Aquí, per mi, la cultura catalana ha de defensar això. Això és l'escala de l'enteniment de Ramon Llull. És la cultura que nosaltres tenim que portar a Europa. L'escala, l'arbre, la roda combinatòria i el colom, però entès tal com s'entén en l'art romànic. Això també és una... Jo, quan vaig acabar el llibre, acostumo a retirar-me. Abans d'editar el llibre, me retiro i vaig fer un retiro a Montserrat, vaig viure amb els monjos, i va coincidir que al sortir vaig fer la vida que fan ells i vaig repassar el llibre i vaig dir sí, el publico. I bueno, fins ara no m'ha passat res. Però al sortir hi havia aquesta vista amb l'escala i vaig pensar, ostres, és això el que s'ha de donar a conèixer. Aquesta escala. Penseu que aquí hi ha una evolució de les persones. Nosaltres evolucionem. No hem de creure una cosa i obeir, que és el que volen els nicenians. No, hem de pensar. I us torno a dir, no cregueu res del que jo dic, només escolteu-vos el que us faci pensar. Aquí tenim l'estrella està a la Torre de Maria. Fixeu-vos, i aquí hi ha una cosa que jo la vaig descobrir també a Santa Oliva. Aquí teniu un tresor i espero que algun dia el fiqueu en una vitrina i que ho expliqueu. Fixeu-vos que aquest estrel té una corona de 12 estels. La Sagrada Família, la Torre de Maria, han ficat... Això té un simbolisme relacionat amb aquest cristianisme que jo crec, l'anterior. És la visió que va tenir a l'Apocalipsi. Sant Joan diu que ell va tenir una visió i que va veure una dona vestida de sol, amb la lluna als peus i 12 estels al voltant. És la visió d'aquesta divinitat celeste, que les cultures ho han expressat de diverses maneres. I quan jo vaig vindre aquí, vaig visitar aquest local on estem, vaig veure a dalt una corona de 12 puntes i vaig dir, aquí heu tingut alguna verge negra alguna vegada? I jo crec que sí, I algun historiador d'aquí potser ho sabrà trobar. Però aquest simbolisme és un simbolisme molt important. I a mi no m'estranyaria que aquí, avui he estat a l'església, hi hagués hagut una verge negra temps A. El que sí sé és que la corona de 12 estels significa això. I aquí és el que jo vull que la gent ho entengui. Quan jo parlo de vernaclisme, ajunto la corona, la bandera que s'hauria de fer els polítics nostres a Europa és Europa, vernaclitat i catalanitat. Occitània, País Basc, Galícia, Andalusia. Alguns m'han dit, home, Andalusia no l'hauries de posar, perquè, com que no? Andalusia, i ara veureu per què. Aquesta és la política que hauríem de fer nosaltres. Aquest és el nostre missatge internacional. I aquí afegir-hi Escòcia, Còrsega. Aquesta bandera ens dona una potencialitat tremenda. Molts dels que estan al Parlament Europeu ens votarien a favor nostre. De fet, ja ho van fer. Quan el referèndum de l'1 d'octubre, els que es van posicionar a favor van ser Còrsega, occitans, galesos. És que jo pensava, com és que no ho veuen? O no ho volen veure? Perquè també després he vist que tenim un problema a Catalunya, i és que tenim catalans que no és que siguin tontos, però alguns tenen interessos, són egoistes, i no estan per aquest ideal. És el que hi ha. I això que us deia d'Andalusia, clar, a Andalusia hi havia 4 regnes. Aquí a Andalusia, quan se va... Això diuen que són castellans. No, no és veritat. Jo en una reunió vaig dir, jo tinc família d'Andalusia, i a Granada, precisament, que es deia, el seu nom original era Il·líberis. Hi havia cultura íbera, igual que a Elna. Elna, quan passes la frontera, a la Catalunya francesa, el seu nom és Il·líberis. És un nom íber, no eren castellans. Llavors, aquests regnes no podien ser de Castella. I a més ja us he dit que Corona no té Castella. Cuidado, això ho podeu buscar. Doncs, què va passar aquí? Ens han enganyat. Jo li vaig dir amb aquest parent, els andalusos
no sou espanyols, sou espanyolitzats. És molt diferent. I li vaig ensenyar aquest dibuix. I em va dir, Jordi, això que m'ho va dir en castellà, ¿esto qué es? Dic, home, això és el castell de Sant Jorge, que diu vosaltres, a Sevilla. Però esto no es la bandera catalana. Dic, sí. Dic, i com és que la teniu aquí a Sevilla? Al Puente de Triana, quan passeu el pont de Triana hi ha el castell de Sant Jorge, li diuen ells, i a sota hi ha un museu. Doncs allà hi ha això. Dic, i això, els que van conquerir Sevilla els musulmans portaven aquesta bandera. No es va immutar. Jo és que no ho entenc. És que ni es va immutar, al contrari, em va mirar que se m'està enfadant i vaig canviar de tema. És que el problema és aquest, no? Que a vegades, bueno, a l'edat mitjana, quan hi havia gent que deia la veritat i els cremaven a la plaça pública i la gent anava allà a aplaudir. I a mi vaig pensar, bueno, canvia de tema perquè aquí són capaços de fotre una pedregada. I vaig canviar de tema, però no ho veieu? És que no és evident, ho tenen allà. Era Corona d'Aragó, allà tenia el palau l'infant d'Aragó, allà va rebre l'infant d'Aragó a Cristòfor Colom. És que si aneu pels pobles a Marchena, Marchena és el poble d'on era un monjo franciscà que va rebre Cristòfor Colom a la Ràpida. Mireu, a internet, té les 4 barres a l'escut. Era Corona d'Aragó. Mireu, Almeria encara té els 4 pals, que diga jo. Ho explico i es queden indiferents. Aquesta és una verge negra de la Mercè, de Barcelona. Era negra. Aquesta és una verge de Montserrat, negra. Ara m'han demanat que faci una conferència sobre verges negres el dia 25 d'abril perquè és un tema que sembla ser que ja estan descobrint que ens han enganyat també. I aquesta verge sembla de Montserrat, però no és de Montserrat. Aquesta verge és de... Jo no ho volia dir, però és que no sé què passa, que us veig tan atents, i a més, com que sóc un xerraire, ja m'ho diuen moltes vegades, és de l'església de Sant Just i Sant Pastor de Barcelona. Qui hi havia allà? Els arrians, els cristians. Com és que Sant Just i Sant Pastor de Barcelona està relacionat amb la catedral de Sant Just i Sant Pastor de Narbona? Jo hi vaig anar a Narbona, allà ho han destruït tot, no t'expliquen res d'aquestes coses, però és que allà sí que hi havia, i aquí hi ha un amic meu que en sap molt, els exilarques. Allà hi havia una gent, van vindre de Tolosa de Llenguadoc, de Narbona, van vindre cap aquí baix. I aquí, aquestes arrels que jo he trobat al Penedès, occitanes, mos lliguen amb tot això. Bueno, ara ja ho heu vist, però aneu-hi, perquè és una església que si hi entreu, té un camí iniciàtic a dalt al sostre, seguiu allò. Allò és molt important, el que hi ha a dalt al sostre. I això és un altre tema meu. Això sabeu el que és tots, no? Aquest serà el meu proper llibre, que ja el vaig fer aquest llibre. L'any 2005 jo vaig editar el llibre Les 4 columnes catalanes perquè vaig trobar una postal que havia 4 columnes i en el llibre en parlo, vaig anar a Montjuïc amb tota la il·lusió i no hi eren. I vaig pensar què passa, i vaig anar, vaig comprar la postal i vaig començar a promoure-ho durant bastants anys, durant 10 anys. I només un detall us diré, el dia 27 d'octubre de l'any 2000, un polític va presentar a l'Ajuntament una moció demanant la seva restitució. I jo volia restituir tal com eren. Jo tenia un projecte. Sí, em van arraconar. Sabeu què van fer? PP va votar en contra, PSC va votar en contra, Esquerra Republicana de Catalunya es va abstenir. Al cap d'uns mesos, Esquerra Republicana de Catalunya ho va presentar com un projecte seu, de mi no en parlen ni la Viquipèdia, però ho va presentar com a monument homenatge als patriotes catalans. Però el simbolisme que tenen no l'han explicat, ho han adulterat. Això no és monument als patriotes catalans. Puig i Cadafalch volia representar aquí la cultura hel·lenista, la que jo us estic explicant. Era això, les 4 columnes són el temple de la deessa Astarte, l'esposa de Baal. Si mireu a Palmira, hi ha 4 columnes. Si aneu a Grècia, al temple de l'Atenea Niquea, hi ha 4 columnes. I no han ficat els ratxos. El poble que hi ha, poble espanyol, sabia dir Verona. Tot això no s'ha fet. I jo ja estic cansat de defensar aquesta idea. No obstant, tornaré a fer una reedició. Però que sapigueu que aquesta és la imatge que havia de donar. I aquí, Puig i Cadafalch ho tenia molt clar, que això representava una renaixença. De què? D'aquest ideal català. Ramon Llull, que us n'he parlat, no va associat al temple de Javé, sinó al Colom, que us he estat explicant tota l'estona.
Jo he fet aquest dibuix perquè per mi representa el pensament que us he dit. I llavors, amb això jo ja he acabat i jo havia dit de fer-vos escoltar per acabar una cançó, no sé si serà possible. Es pot fer? Es podrà fer lo de la... Perquè mireu, ho intentarem. Tenim internet aquí? Sí? Mireu, abans, si es pot escoltar, acabarem amb la cançó aquesta que per mi és molt important, perquè jo, tot el que jo dic, ja us he dit que agermano Catalunya i Occitània. I va haver un temps que els catalanistes agermanaven Catalunya i Occitània. Per exemple, Víctor Balaguer i Frederic Mistral. Frederic Mistral també té un monument al costat de les 4 columnes de Montjuïc. Hi va haver una cançó que jo crec que hauria de ser una mena d'himne, perquè el vernaclisme és el que recuperar aquesta tradició, que jo he ficat un YouTube amb la cançó, que seria el final, no sé si la podrem escoltar, i sí, i podrà sortir la lletra fantàstic. M'ha quedat la cosa i jo puc sortir d'aquí tranquil. Deixo. Teniu protecció pels... Hi ha protecció o estic com el Puigdemont, sense protecció? Espiritual o...? Bueno, espiritual també m'hauria de confessar perquè avui he dit massa veritats. Tens immunitat. Immunitat? Immunitat. Vol dir el que et sembla. Diplomàtica. Però saps què passa? Que després del que he dit, jo crec que demà m'he d'anar a confessar. No crec. I li diré, mossèn, ahir vaig dir moltes veritats. Hombre! Llegiu la lletra. Llegiu la lletra. Bé, aquesta és l'energia dels forts i això demostra que encara estem vius. Hi ha res més... bueno, si voleu escoltar més música occitana... Això és que ho tens que vagi tirant. Bueno, doncs fins aquí ja hem acabat. Moltes gràcies per haver-nos escoltat. Gràcies.